Darrerament s'ha parlat dels canvis que s'està produint a l'empresa d'aigua Ester Llobregat. L'aigua al nostre país és un bé escàs i qualsevol canvi en la gestió del seu aprofitament genera controvèrsies. En aquest cas, hi hem d'afegir que Aigua Ester Llobregat és una empresa pública que sembla ser passarà a mans privades. Des de fa molts anys es parlava d'una privatització, des de, pràcticament des de la Constitució d'Aigua Ester Llobregat, però fins ara no s'ha materialitzat una mica. No? a l'estiu passat la, la famosa llei Omnibus, que segrega certes parts de, de l'administració i entre elles està eh, l'aigua. L'empresa Aigua, Aigua Ester Llobregat eh, seria privatitzada i desapareixeria. A la discussió sobre l'ètica en el comerç amb un bé comú com és l'aigua, s'hi afegeixen els dubtes sobre si realment hi haurà millora en el servei i quin en serà el cost resultant en la factura de l'aigua que en pagarà el ciutadà també hi apareixen les pors dels treballadors que no veuen clara la continuïtat dels seus llocs de treball, ni el manteniment de les actuals condicions laborals. Aquest mes de, de juny mm -hmm. va, va ser el termini per presentar observacions, tothom, ciutadans i inclosos, a aquest avantprojecte. A la CGT hem fet aquesta presentació d'al·legacions d'aquestes mancances de cara a una empresa que vol participar en, en la compra o en la gestió, en la concessió, és, eh, l'han posat molt, molt atractiva a la venda. El que no s'ha explicat mai és el que passarà amb els treballadors i treballadores d'Aigua Ester i Obregat. El 28 de maig eh, es publica l'avantprojecte de gestió de l'aigua en alta que és el, la que potabilitza l'aigua a Llobregat. Sembla ser que és una concessió i que el patrimoni passa a la generalitat, és a dir el patrimoni públic no es perd entre cometes i la gestió passa a ser, a, passa a ser concessionada. A l'avant projecte parlar una concessió a 50 anys. El consum d'aigua, l'impacte mediambiental, tot això no es pot preveure en 50 anys. i parla el que ens sembla més escandalós, no? És que de 68 milions que ingressa eh, Aigua Ester Llobregat ara amb la seva tarifa, el, el, ja el primer any de concessió passa a 179 milions en quatre. Ah, és una diferència enorme, no? Llavors, el que parlàvem abans no? de la repercussió al ciutadà, eh, bueno, doncs perquè s'arribi a aquests 179 milions, s'haurà doncs pu de pujar les tarifes un 70%. Presa arrossega un deute de 600 milions d'euros que es van amortitzant any rere any amb els beneficis que genera l'explotació del servei. Sembla ser que el patrimoni de l'empresa passarà a mans de la Generalitat i el que es privatitzarà serà la concessió en l'explotació del servei de la distribució de l'aigua. Aquesta concessió tot apunta que serà per 50 anys. Les inversions que es van fer perquè no es van posar en pràctica les obres del Plan Hidrològic Nacional van haver-hi unes obres alternatives i aquestes obres alternatives, quan es van posar en marxa, l'empresa es va endeutar molt. També ha servit per actualitzar la xarxa, tota la infraestructura hidràulica que té Aigua Estel Llobregat. Però sí que és veritat que l'ha endeutada moltíssim. Que això ho hauria d'assumir la pròpia Generalitat, perquè nosaltres, l'empresa com a tal, és una empresa que gestiona l'abastament en alta. O sigui, la nostra activitat principal és eh, abastir d'aigua, o sigui, captar-la dels rius, potabilitzar-la i donar-la als, als municipis en unes condicions òptimes. Realment la direcció no està sent transparent ni la presidència d'Aigua i Llobregat, que tot s'ha de dir és el, la mateixa persona, el senyor Carcole, que és gerent de l'Agència Catalana de l'Aigua i aquest senyor prové d'una empresa privada d'aigua, que és Aigües de Barcelona. Des de la presidència d'Aigua Estèrio Bregat se'ns diu que ells no tenen gaire, no intervenen en aquesta concessió, en la redacció dels plecs, en la redacció de l'avantprojecte, i que realment estan com els treballadors i treballadores d'Aigua Llobregat. no? i no hi ha informació al comitè d'empresa. Tots són comentaris, opinions personals, no tenim informació, això ve de... És territori i sostenibilitat, no?, qui, qui, qui està redactant o qui ha redactat tot això, no? I...